democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. El president manifesta que tots els regidors han formulat la declaració dels béns i activitats i declara constituïda la Corporació Municipal de Soleras. Tot seguit passarem a l'elecció de l'alcalde. Seguidament es procedeix a realitzar la votació. Els candidats són en Manel i el Josep. En Manel, quants vots? El Josep. Com que el president és el mateix alcalde, pertany a la mesa d'edat, per tant, anunciar que és l'alcaldessa. Ets l'alcaldessa. Promesa de l'alcaldessa. Me donen la paraula a mi perquè passa el jurament. Jureu prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament del Soleras amb lleialtat al rei i guardar la Constitució, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, prometo. O posa juro, ja que havia fet juro abans. O va regir. Ja està. Bueno, se posa la mesa d'edat i aquí no ho canvia. Molt bé. Jo no diré gran cosa. Sabeu allò que diuen molta sort i molts encerts. He de dir-vos això. I només us diré una cosa, tingueu i paciència. Paciència perquè l'administració és molt lenta. I us ho trobareu, quan menys us penseu, hosti, si això hauria d'estar fet en 5 mesos, doncs no, ha estat fet en 18 mesos, no en 5. I les coses són així. Jo he conegut una administració lenta i no veig de manera que se n'en surti. I de cada vegada és més lenta. De cada vegada foten més normes i més lenta. Tu has fet ja, sí, una mica més. I tingueu en compte que esteu aquí per a servir a tots els del poble, tant si us cauen bé com si us cauen malament. Per tant, serviu a tots per igual. Dues coses. Només moltes gràcies als que sortiu, als que surten, sobretot amb ell, evidentment, que ha treballat molt i m'ha ensenyat molt. I intentaré seguir una mica el seu estil, una mica, no podré seguir tot. És impossible. Serà exclusiu. Això sí que ho possible. També moltes gràcies als que us heu compromès a entrar i a col·laborar. I aquesta legislatura dona moltes gràcies al Josep i a la Joana perquè s'incorporen, tot i haver estat en una llista diferent, i espero que també treballem tots junts. Això ja ho hem dit i ho hem acordat i segur que ho farem. I moltes gràcies als que m'han votat, als que no m'han votat i a tot el poble perquè treballarem per tot el poble. Això està claríssim. I potser ja està, potser podem anar a buscar les copes i brindar. Una cosa, vinga. Si jo volia que tinc present a la meva mare, Molt bé. que va ser la primera regidora, i que ara penso que som 3 dones aquí que podem representar molt bé el poble i l'associació Elaia també aquí present. Penso que tenim molt bé i molt amics. Perdoneu. No.